Atenció als usuaris del tren. A partir de dilluns, 22 de novembre, se suprimiran les primeres i darreres freqüències dels combois i se substituiran per autobusos. La raó s'ha de cercar en les feines d'electrificació de les vies. Ja fa mesos que el Servei Ferroviari de Mallorca treballa en l'electrificació de les vies del tren. Es fa feina al vespre i això ha començat a provocar retards importants a les primeres freqüències del dia. Com ha passat avui? Per poder fer les feines sense pressa, s'ha decidit ampliar l'horari de feina nocturn i suprimir les primeres i les darreres freqüències dels trens, tant els dies feners com els festius, i substituir-les per busos. Serà a partir de dilluns, dia 22, i durarà fins a finals de febrer. No pretén eliminar totalment les molèsties i afeccions que s'estan produint aquest dia a la circulació ferroviària, però el que sí pretén és mitigar-les i afrontar la realització de totes aquestes obres en millors condicions, en les màximes condicions de seguretat. I és que els propers mesos es realitzen moltes obres sobre les vies a banda de l'electrificació. S'eliminaran passos a nivell i s'instal·len semàfors als creuaments de les estacions. Així mateix, s'estan construint subestacions elèctriques per garantir-ne el subministrament. Es revisen les vies per evitar el sacsejament dels trens i es fan obres als tallers de Sant Rullan. Som conscients que aquest ingent volum d'obres causa unes afectacions. Avui mos veiem també obligats a suprimir alguns serveis, no suprimir perquè queden substituïts per autobús, però per tot això demanant disculpes als usuaris. Els usuaris d'aquests busos s'estimen en 200 persones els dies feners. Aquests usuaris s'hauran d'informar bé, ja que els busos que substituiran les freqüències que s'eliminen temporalment no podran fer exactament les mateixes aturades.